A la Maria Mercè Marçal li devem molt, i en concret li dec a partir de les lectures que vaig fer de Desglàs i de Raó del cos. Em va ajudar a pensar la memòria del cos amb tota la seva contingència, amb el frec de la carn, amb la vivesa de les ferides i, en definitiva, amb tot allò que ens fa anormals. Llavors, per això he escollit un poema de Raó del cos, que es va publicar pòstumament, i diu: "En fils d'oblit, l'agulla enfila, desfà l'estrip que veu, deixa el que troba, encerta pell morta, teixit, aire, carn viva, cus la memòria, la sargidora cega." I acabem de publicar amb la Marta Segarra el llibre Fils, d'Arcàdia, que és una correspondència molt marceliana, on un dels temes és precisament la anormalitat. I per això he agafat un fragment d'una petita peça d'un curtmetratge sobre una colònia de leprosos que fa Farrokh Farrokhzad, que és una poeta iraniana. I el fragment diu: "Farrokhzad filma una colònia de leprosos amb l'objectiu d'alleujar tant el patiment com la lletjor dels seus habitants. Així ho diu en l'obertura del film, mentre s'acosta la cara d'una leprosa que es mira al mirall. La manera que té de filmar els cossos, acompanyada per la poesia de l'Antic Testament, de l'Alcorà i dels seus propis versos, doten d'una bellesa inusual aquells personatges. En un moment determinat, un professor demana als nens de la colònia que diguin quines coses troben que són boniques, i el que enumeren acaben sent tots els elements de la naturalesa. Com a resposta a la petició que anomenin coses lletges, el referent és el cos. Les mans, els peus, els ulls. El resultat és punyent i simptomàtic de com s'assumeixen la normalitat dels seus propis cossos. Quan el professor els diu que facin una frase amb la paraula casa, un jove escriu: la casa és negra. Però la directora, a través del muntatge, fa de la colònia orfenat una casa pròpia en un final altament poètic. Recorda que ets una cançó en el desert abandonada dels teus", recita Farrokhzad. I és que per molt que la colònia esdevingui una casa, els seus cossos romanen ocults per la societat, en el desert metafòric de la casa, en la foscor literal del confinament.